es li portaven. Abans d'acabar l'any, l'Ajuntament traurà a concurs públic la cessió de sòl residencial per fer-hi habitatge cooperatiu amb lloguer assequible. Aquest és un compromís que l'executiu municipal ja va incloure en el programa de govern per aquest mandat i que encara no havia dut a terme. D'aquesta convocatòria imminent se n'ha parlat aquest dimarts a la reunió del Consell Municipal d'Economia Social i Solidària que s'ha celebrat a la cooperativa La Carenca. En les properes setmanes es concretarà quin serà el solar que es posarà a disposició en dret de superfície per un període de 75 anys. Tampoc es coneix encara a quin barri estarà. Segons el calendari previst, l'adjudicació es podria fer el primer trimestre de l'any. Tot i que encara no s'ha convocat el concurs, algunes entitats de cohabitatge de Terrassa ja s'han interessat per aquesta oportunitat reivindicada des de fa temps. D'altra banda, la Fira de l'Economia Social i Solidària, en la seva 7a edició, es celebrarà el dissabte 19 de novembre. Aquest any canvia de lloc i de format i es traslladarà a la plaça del Triomf.